Làputa. És una illa que flota al cel. Els viatges de Gulliver, Swift va escriure sobre Làputa, però tot allò s'ho va inventar. Només els laputencs coneixien la tècnica necessària per crear cristalls de la bipedra. Laputencs? El nom que em van posar és Lucita Toele Ur Làputa. Làputa? Musca! Sóc jo el comandant que dirigeix la recerca de Làputa. I un dia el guiarà de tornada a Làputa. A Làputa jo no sé res de res! Què et penses? Que Làputa és una mena d'illa plena de tresors. En el passat, Làputa era un imperi terrible. Lucita Toele Ur Làputa. Tu ets la reina Lucita, la veritable hereva del tron de Làputa. Làputa es troba en la direcció que assenyala aquella llum. Vull veure amb els meus ulls com és la Làputa autèntica. El Goliat ja ha marxat rumb a Làputa. Quina mena d'illa deu ser, Làputa? La veritat és que ja no tinc gens de ganes d'anar a Làputa. I a més, desfer-te'n no faria desaparèixer Làputa. Làputa és dins d'aquest núvol! Com dius? El meu pare em va explicar que va veure Làputa. Làputa és a dins d'aquella tempesta. És Làputa? Aquest és el nucli de Làputa. Tota la tecnologia de Làputa es troba cristal·litzada aquí mateix. Aquesta és la font del poder de Làputa. Jo em dic Romusca Palo Ur Làputa. Ara té davant el rei de Làputa. T'has begut l'enteniment! Per celebrar el renaixement de Làputa, us demostraré a tots quin és el seu veritable poder. Sita! Us mostraré com és el tro de Làputa. Ara entenc per què Làputa va acabar tota destruïda. Aquells vailets han protegit Làputa d'aquella colla de babaus.